Avui ens endinsem en un dels pobles més emblemàtics de la Vall de Lago. Carrers de pedra, rierols i fonts, una antiga abadia i una nit en un indret diferent, un lloc que encara està per descobrir. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Som truites, aprofitant que estem aturats perquè deu haver hagut algun accident. Us explico on anem. Estem al departament de Lago, o Erau, en català, i anem a la vall de Lago. Hi ha pobles molt bonics i, evidentment, us ho ensenyem tot. No hi cabreu tant. Somiatruites, estem... No, parlo amb els somiatruites. Estem a Sant Jan de no sé què i anem a agafar un bus gratuït. No, sé on te va. És un dels pobles més bonics de França. I allà no es pot accedir a motocaravana. Estem obligats a aparcar en aquest aparcament de pagament, però almenys el bus és gratuït. Anant amb bus podem gaudir del paisatge sense patir per la carretera ni per l'aparcament, que ja veureu que està força complicat. Aquí a l'esquerra hi ha unes grutes, la gruta de Clamós, que dubto que hi anem, perquè n'hem vist moltes de grutes. Però mira, aquí podem aparcar. Només comença a caminar, ja s'entén perquè aquest poble està tan lligat a la història i als camins. Doncs estem a Sant-Guillem de Sert, un dels pobles més bonics de França i, evidentment, de Lago. I per aquí passa també un dels camins de Sant Jaume. Ja heu vist la coquilla, ara no em surt en català, però bé, passa per aquí. Molt bonic. El carrer principal és l'eix del poble. Botigues petites, façanes de pedra i l'aigua, que sempre hi és present. No n'he vist. Ara estem al carrer principal, que està ple de botiguetes, evidentment, per turistes, de ceràmiques, olis, qualsevol cosa, aquí la trobareu. Passejar per Sant-Guillem és anar descobrint carrerons, racons tranquils i botigues que viuen al ritme del turisme. Hi ha galeries d'art,
ametlles garrapinyades, gelats... Qualsevol cosa que us podeu imaginar la trobareu aquí, a preu turista, evidentment. Hi ha raconets ben bonics. Tot i que en Xavier diu que n'hi ha pobles que estan com més ben cuidats. Aquestes plantes, Violet colore o alguna cosa així, en euskera, ara no me'n recordo com es diu en català, en alguns llocs són per protegir les cases, amb altres indiquen el temps, si està més oberta a bon temps i quan es tanquen prediuen pluja. Les vam veure tant al País Basc com a Navarra, com també a algunes zones de França, com ara, però en altres departaments. A Catalunya, potser pel Pirineu, també en trobem, no n'estic segura. I n'hi ha també moltes fonts. I aquesta té també la petxina de Sant Jaume. Els hi surt l'aigua per les orelles. El que no hem trobat encara és l'oficina de turisme, perquè hem vist una indicació, però no l'hem trobat i ja no hem vist cap lletrero més, una mosca. I aquest edifici és l'abadia de Gelon. Anem a veure si podem entrar. He vist en algun vídeo que és gratuïta, però no n'estic segura. És d'estil romànic i era un punt de referència en el camí de Sant Jaume. En Xavier dirà el que vulgui, però és molt bonic. Estem a la Gran Plaça o Plaça Gran, que potser aquí hi ha informació i turisme, vés a saber. Hem trobat l'oficina d'informació i turisme. Xavier diu de xiripa, però exacte, no per les indicacions, però ja us he dit que estaria aquí. Doncs bé, ja hem visitat l'oficina de turisme, he visitat, que ens havia sacat fora, i ens han dit 3 o 4 poblets de per aquí per anar a veure segurament demà, perquè avui ja no ens donarà temps. A més, en aquella zona que ens ha indicat no es pot pernoctar amb autocaravana. O sigui que dormirem en algun lloc, no sé on, ja us ho ensenyaré. I demà continuarem la ruta per aquests pobles de Lego. L'església forma part de l'antiga abadia de Gelon, fundada a començaments del segle IX per Guillem d'Aquitània, cavaller de Carlemany, que va acabar retirant-se aquí com a monjo. Aquest edifici és del segle XI i XII i aquestes finestretes en forma de creu i dues rodones, segons he llegit, les rodonetes representant el sol i la lluna i la creu de Crist. Anem a una cripta, em sembla. Si no em mato. Això és la cripta de Sant Guillem, que és preromànica i sobre aquesta base és on es va construir l'església actual. A la cripta, un espai senzill i silenciós, s'hi conservaven les relíquies del sant i encara avui transmet aquella sensació de recolliment que buscaven els pelegrins. Sant Guillem pertanyia a la cort de Carlemagna, a la vall de Gelon, que és on aquesta abadia. Hi ha tot de cartells que expliquen la vida de Sant Guillem, potser abans he dit Sant Jerome, Sant Guillem. I una d'elles diu que va participar, o el seu fet
més remarcable és que va participar en la presa de Barcelona l'any 801. Jo no en tenia ni idea, però vaja, aquí sempre s'aprèn alguna coseta. Rectifico, això no és la plaça Gran, és la plaça de la Llibertat, Place de Liberté. Molt bonic. En Xavier no ho té gaire clar, però a mi m'ha agradat. I aquest arbre és monumental. A la sortida del poble encara es veuen les conseqüències d'un incendi recent que va afectar un parell de restaurants. De tornada a l'aparcament, baixem a la parada del Pont del Diable, on el riu Ego torna a ser protagonista. I aquesta és la platja del riu Ego, al costat del Pont del Diable, que és on estem ara, però que no puc gravar, perquè estic a sobre del pont. El Pont del Diable es va construir al segle XI per facilitar el pas cap a l'abadia de Sant Guillem le Dessert. Diu la llegenda que el diable hi va voler posar la mà, però el pont va resistir al pas del temps i de la història. Tornem caminant fins a l'aparcament, que tot i tenir serveis, trobem molt car en temporada alta. Hem localitzat un lloc proper per dormir aquesta nit, si aconseguim travessar el poble. Som-hi, atletes! Doncs ja sabem on passarem la nit. Hem vingut a un celler que surt al Parc Fortnite, que ara està una miqueta manga prompro, que diuen en castellà, perquè estan d'obres, estan fent una casa per viure-hi. Ens ha vingut a atendre la Nathalie, molt, molt, molt amable. Hem fet un tast i, evidentment, hem comprat un parell d'ampolles, amb la qual cosa no hem de pagar res. De totes maneres, si no compreu res, em sembla que s'han de pagar 5 euros i si voleu llum, que no n'hem agafat, 2 euros. Jo crec que passarem una nit molt, molt tranquil·la i aquí a aquesta zona hi ha pocs llocs per dormir tranquils i demà anirem cap a una altra banda, a no ser que ens quedem a la piscina, que ara us ensenyo. La Nathalie ens ha explicat que la seva família fa 4 generacions que es dediquen al vi
però fins ara l'únic que feien era vendre el raïm a grans productors. I des de fa 3 anys ells han comprat el celler i per tant estan produint ja el seu propi vi. Aquest edifici, que és la casa original, tenen previst d'aquí un temps, perquè primer s'estan acabant casa seva, que sigui doncs, com un apartament de vacances per llogar, diguem-ne. I d'aquí uns mesos ja preveuen estar vivint aquí a temps complet. Al pròxim capítol, els camins de l'aigua ens portaran una mica més lluny. Ens espera una jornada molt intensa. No us el perdeu.